Amics i amigues, així acaba l'expedició a San Francisco, però la campanya pel Paella Emoji no ha fet més que començar. Cada volta estem més a prop d'aconseguir-ho. Nosaltres ja hem enviat la petició formal a Unicode i gràcies a aquest viatge sabem què cal fer. Demostrem que la paella forma part de la nostra vida, que parlem de paella, que plorem paella. Per això, vos demanem que useu el hashtag Paella Emoji i la seva imatge a les xarxes socials. Nosaltres ja hem fet la nostra part, però ara vos toca a vosaltres posar-li el final a aquesta aventura. Tant se val si feu la paella a gas o si la feu a llenya, tant se val si vos agrada el socarrat o l'odieu, tant se val si li poseu llima o li dieu paellera al calder, si li poseu pebrera, costelletes de porc o marisc. Marisc deixem-ho estar, Però també vull demanar l'ajuda dels nostres veïns, dels murcians, dels catalans, dels madrilenys, que bé que veniu a l'estiu a les nostres platges a menjar-vos les paelles. I, per suposar, tampoc puc oblidar-me dels amics de Terol, que a gosar és que anem allí els valencians a les vostres pistes d'esquí. I, com no, els andalusos, que a vosaltres això de muntar jarana també vos agrada. L'ajuda de tots! Fem ús del hashtag Paella Emoji, fem ús de la imatge Paella Emoji i pronte, a la nostra tornada, la Fallera i jo muntarem una festa per a dir-li a Unicode i al món sencer que volem, queremos, we want, Paella Emoji!